Hola, soc la Vanessa de Mamíferes. Continuem amb el repte 30 dies, 30 nusos. Aquesta setmana anem pel nus 10, el nus a la cadera amb bucle. És un nus molt pràctic que ens dona la possibilitat de, si és un bebè més petit, donar-li només una capa de suport o, si és un nen més gran, ficar-li 3 capes. Ho podem fer amb un folar curt, un talla 3, o ho podem fer amb folars més llargs, talla 5 o 6, d'acord? Molt bé, doncs agafarem el centre del folat i ens el posarem per damunt de la nostra esquena com si fos una capa. D'aquesta manera. Llavors, en aquest punt hem d'escollir quin serà la nostra espatlla de càrrega i quin serà el lloc on col·locarem el nadó, perquè com és un nus a la cadera, el nen quedarà de forma simètrica col·locada amb una de les nostres caderes. Per tant, en el meu cas, l'espatlla de càrrega és el costat dret, em col·locaré el folar el més ordenadament possible per davant del meu cos i on quedaria el culet del nadó me'l passaré per sota del braç. Aquesta banda que queda sota el nostre braç la recollirem i la passarem de forma horitzontal per damunt de la banda que quedi de l'espatlla de càrrega, fent una espècie de creu. Llavors, la banda que cau de l'ombro de l'espatlla de càrrega anirà cap a la nostra esquena, passant per sobre de la banda horitzontal. Tindríem el nus muntat. En aquest punt, les cosetes que hem d'arreglar o que podem millorar són mirar el saquet on col·locarem el nostre nadó, l'hem de deixar a l'alçada de l'os més alt de la nostra cadera, mai més a baix, deixar un espai suficient com per a que ell entri, i el bucle que hem muntat per on passa la banda que ve del saquet d'on col·locarem el bebè, l'hem de col·locar el més alt possible, perquè quan tensem té tendència a baixar. Llavors ens quedaria molt baix i no ens resultaria còmode. Molt bé, és el moment d'anar a buscar el nostre nadó. Com sempre, l'agafem en la posició de seguretat. Passant la mà per sota del folar anem a buscar les seves cames i el deixem seure per a que de forma natural agafi la posició de granota. Llavors, l'extrem superior del folar li pujarem per damunt de la seva espatlla, intentant, com sempre, que no quedi cap arruga i portar-lo fins dalt de les seves orelles, un parell de ditets per damunt de les seves orelles. Fem anar el folar de corba a corba i tota la tela sobrant fem el saquet, acabant-li de donar la forma correcta a les cames. Sempre hem de comprovar que la cama de darrere, que és la que no tenim visible, no quedi coberta per la tela. De corba a corba, l'esquena redonejada, la tela 2 dits per damunt del folar. Molt bé, continuem. L'extrem, la banda de folar que hem passat per sobre, l'hem d'anar a buscar a la part darrere de la nostra esquena. L'agafem per aquest extrem més a prop nostre i el portem per a que no creï cap gira estranya a la nostra esquena cap al davant. Passant-la per damunt de la cama i estrenyem. Molt bé, és l'hora de tensar. Començarem a tensar sempre per la zona del folar que ve des de les seves cames. Ho comprovarem estirant, veurem quina és la part que es tensa i anem tibant. Amb aquest folar es veu molt clarament com ho hem de fer, ja que és a ratlla a ratlla, i per tant anirem donant el suport corresponent a l'esquena, ratlla a ratlla. Molt bé. En aquest punt ja tenim el nus mig elaborat i el que farem és una creu a sota del culet. Si és un folar curt, aquí ja podríem fer el doble nus, però com en aquest cas és un folar llarg, el que farem és fer la creu sota el culet i per sota de les cames del nadó portar-lo a la nostra esquena i fer un nus doble. L'estrenyem fort. I ja tindríem el nus pràcticament acabat. Ara us mostraré el tema d'una capa que havíem comentat
per als casos de nadons més petits, o les 3 capes, que serien amb la part del folat que queda per sota. Aniríem a buscar l'extrem i faríem una segona capa per acabar de reforçar en els casos de nens més grans per donar-li més suport al seu culet. Passaríem una segona capa i aquí passaríem la tercera capa. Molt bé, també, si ho veiem necessari, podem millorar la tensió que la banda de la nostra espatlla ens dona, aixecant el culet del nadó i col·locant-lo de forma que ens resulti còmode i estenent-lo per la nostra esquena de manera que ens resulti més còmode de portar-lo. Doncs aquí tenim el nus 10, a la cadera amb bucle. Com podeu veure, és un nus senzill, molt pràctic i que esperem que es motivi per participar al nostre repte 30 dies, 30 nusos. Disfruteu del porteig. Ens veiem la setmana que ve.